La Xarxa Valenciana per l'Aigua Pública ha convocat una concentració a la plaça de Manises davant les seus de la Generalitat Valenciana i la Diputació de València el proper dia 22 de març. La convocatòria, que s'emmarca dins del Dia Mundial de l'Aigua, servirà per a reivindicar polítiques efectives de protecció dels rius i altres ecosistemes aquàtics, la fi dels processos de privatització i la recuperació de la gestió pública de l'aigua. La Xarxa Valenciana per l'Aigua Pública, que agrupa diverses organitzacions ciutadanes valencianes ecologistes, sindicals, veïnals, en defensa del dret humà a l'aigua potable i al sanejament i de la gestió pública de qualitat, invita a tota la ciutadania a commemorar el Dia Mundial de l'Aigua amb una mobilització en defensa dels rius i per l'aigua pública. La concentració està prevista a les 7 de la vesprada.